Regalimant suor, els cambrers portaven, aixecant-les per damunt dels caps, gerres entelades de cervesa i cridaven amb veus esquinçades i plenes d'odi: «Sisplau!». Una veu donava ordres per megafonia, una de xai, de cara, fococa, dues, sopa de la casa. La veu aguda no cantava, sinó que udolava «Al·leluia!». L'estrèpit dels platerets daurats del jaç, de tant en tant, tapava el soroll de la vaixella que les cambreres baixaven per una rampa a la cuina. En una paraula, era l'infern. Això és un tros molt explícit d'una versió de El mestre i Margarita, de Mikhail Bulgakov, que jo, estant llegint, se'm va acudir de totes aquestes imatges, anar-les reflexant amb dibuixos. Perquè al tenir la sort de tenir una certa facilitat per dibuixar, cada vegada que llegeixo un text, llegeixo una nova narrativa, em venen ganes de representar-la. Després, un cop fets aquests més de 30 dibuixos, vaig posar en contacte amb l'editorial, que per cert jo no sabia que estava publicant aquest llibre, i vam improvisar que 11 d'aquests dibuixos no són aquests, sinó els que després es van imprimir, figuressin en aquesta edició. Per què m'agrada tant representar amb dibuix quan una obra és tan explícita amb imatges? Doncs perquè em fa reviure el que estic llegint. I després, quan veig els dibuixos altra vegada, jo estic rellegint el llibre sense seguir les lletres. O sigui que és un fet d'anada i tornada. Triar els personatges, triar les situacions, i aquestes situacions sempre són descriptives d'una, podríem dir, suprarealitat. No un realisme, sinó una suprarealitat. Espero que aquest vídeo, que avui és una miqueta estrany, hagi quedat prou clar, us hagi agradat i continueu a la vostra fidelitat en les subscripcions. Gràcies.